Moltes gràcies. Senyor conseller, quin mal es podia fer? Quin mal! Un decret, el del Consell de Coordinació en matèria turística, que venia a buscar major eficàcia en la prestació de serveis i, sobretot, aprofitar els recursos financers d'una forma útil. Fer una programació conjunta i articulada, aunar esforços, donar a conèixer tot allò que la nostra comunitat pot oferir al visitant, donar major cobertura i ajuda institucional al turisme i atraure capital i inversions a casa nostra. Eixa era tot el mal que es pretenia fer amb aquest decret. Quin drama! Quin drama el voler treballar per la nostra gent i pel desenvolupament d'este, el nostre País Valencià. Justament allò que ciutadans i ciutadanes ens encomanaren a fer ara fa un any. Però als de sempre, això no es va semblar bé i tenien que parar-ho. Evidentment que este no era el seu model de turisme. Evidentment que així no n'hi ha gurtes ni res que rascar. Evidentment que ara s'optava per anar a Fitura a treballar i no per a fer a Correa i a quatre més rics a costa dels diners dels valencians. Els primers en protestar foren justament els presidents de les dues diputacions que encara estan presidides pel Partit Popular. Encapçalant la Diputació de Castelló, seguida ben de prop per la Diputació d'Alacant i espentats pel PP regional. I el resultat? Doncs un ridícul espantós, perquè s'ha primat l'interès particular de les diputacions en fer el que els vinga en gana per davant de la coherència que marca unificar recursos i, per descomptat, també per davant de l'interès del sector turístic valencià. I el més important, per culpa de la irresponsabilitat que fan alguns des de les institucions, el sector turístic es veu afectat. Parle concretament del plante del senyor Sánchez i el senyor Moliner, presidents de la Diputació d'Alacant i de Castelló, respectivament, que s'alçaren de la taula de coordinació amb el sector turístic sense importar-los el més mínim una de les principals reivindicacions del sector, la necessària aposta en comú de les institucions. Com pot veure, senyor conseller, una gran irresponsabilitat política. Però per si tot això fora poc, que no ho és, en aquesta història va i apareix un altre actor. Un ministre en funcions, el senyor García Margallo, que si per alguna cosa s'ha caracteritzat últimament ha sigut per deixar els assumptes d'exteriors ben desatesos durant tot el seu mandat, com ara les crisis humanitàries i els problemes en Europa, però que per contra sí que ha tingut temps per a fer créixer la discòrdia entre les autonomies. I ara li tocava a la nostra. No sabem per què ni amb quina excusa un ministre d'Exteriors en funcions planteja i es trau de la mànega un recurs contenciós administratiu contra un decret del govern valencià. Serà perquè ja venen eleccions? Serà per això? I a tot això, la campanya turística ja ha començat. El sector turístic esperant i desesperant. I el Partit Popular bloquejant el govern valencià. Un govern que ha fet el que tenia que fer emparant-se en l'Estatut d'Autonomia. I era una cosa lògica, aunar esforços i fer la seva feina amb la màxima rendibilitat possible per al poble valencià. Per això, senyor conseller, com avalua vostè i com afecta al turisme valencià el recurs contenciós administratiu interposat pel govern central? Moltes gràcies. Gràcies, senyora Álvaro. I tinc que dir que ens aniria millor si el govern central, en compte de clavar-se en aquestes coses, s'hi dedicara a millorar la vida de les persones, des del màxim respecte a les institucions i allò que decideixen des de la més escrupulosa legalitat. Libertat, conira, libertat. Gràcies, conseller.